L'aigua dolça és un recurs escàs que cal consumir amb responsabilitat. En aquest capítol veurem formes alternatives d'obtenció d'aigua que es van desenvolupar molts segles enrere. La disponibilitat d'aigua potable és un dels requisits bàsics per a la vida de les persones. La demanda, en constant creixement, ocasiona alteracions en el cicle hidrològic que afecten negativament els ecosistemes. Quan la demanda d'aigua supera amb escreix el que ens pot oferir el territori de forma més o menys natural, apareixen tensions perquè s'han de fer infraestructures que suposen normalment un problema ambiental important i també potser el que es veu més és un problema social. Només cal recordar el transvasament de l'Ebre o el transvasament del Segre més recent que suposava una mena de revolta popular perquè no es fessin aquests transvasaments. I a més, cada vegada el consum d'aigua va més vinculat al canvi climàtic perquè quan més aigua es consumeix, més aigua s'ha de depurar. I cada dia més també, més aigua s'ha de dessalar perquè el territori no ens proporciona prou aigua i comencem a dessalar aigua del mar, però aquestes dessaladores també comporten un consum d'energia important. La ciutat de Petra, a Jordània, és actualment un destí turístic no habitable. Abans, però, era una ciutat pròspera situada en una ruta comercial de productes de luxe, com l'encens i les espècies. Com podia ser pròspera una ciutat en clima semidesèrtic i sense cap riu proper? Petra en llatí vol dir pedra i és un nom molt adequat perquè realment aquesta ciutat no és que es construís, sinó que literalment es va excavar de la pedra. I no només el que són vivendes i monuments, sinó també tot el sistema de recollida i emmagatzematge i distribució de l'aigua de la ciutat, que realment és impressionant de veure. Aquest sistema complex és el que permet explicar com pot ser que una ciutat que ara és tot pedra, sorra i pols, està en clima semidesèrtic, hagués estat algun dia una ciutat amb jardins i cultius i on s'hi podia viure perfectament. Una de les fonts d'obtenció d'aigua era l'aprofitament de la pluja, que es conduïa molt hàbilment fins als múltiples dipòsits que hi havia preparats per guardar-la. Aquesta és una bona estratègia, però no és suficient per aquest clima perquè les precipitacions en aquesta regió són molt escasses, d'entre 250 i 50 mil·límetres. Però també hi ha una altra font important d'aigua, que és la de condensació. El diagrama psicromètric ens ajuda a entendre el fenomen de la condensació. En aquest diagrama hi trobem l'eix de la temperatura, en graus Celsius, i l'eix de la humitat específica, en grams d'aigua per quilogram d'aire sec. L'aire, depenent de les seves condicions, estarà en un punt definit per aquests dos eixos, però no pot estar en qualsevol punt, ja que existeix una corba de saturació que no es pot sobrepassar. Així, quan més alta és la temperatura de l'aire, més humitat pot contenir. Si en unes condicions d'alta temperatura i humitat refredem l'aire, aquest es quedaria en un punt de la gràfica on superaria la corba de saturació. Com que això és físicament impossible, el problema es resol amb una condensació espontània d'aigua provinent de l'aire, fins que el nivell d'humitat de l'aire es queda en el punt de saturació. Per obtenir aigua de condensació s'utilitzava el que s'anomena fogares o canats, o també tenen altres noms depenent de la regió, que eren un conjunt de conductes, uns pous verticals fets cada 10 metres aproximadament i units per una canalització horitzontal enterrada que el que feia era, en principi, recollir l'aigua del nivell freàtic, però a la pràctica també permetia aquest sistema de conductes recollir aigua de condensació, ja que l'aire humit que entrava acabava condensant en els pous verticals. També existeixen condensadors d'aigua amb altres formes
més senzilles com les cúpules de pedra. Aquí el que passa és que el vent, al anar passant entre les pedres i a causa de la diferència de temperatura, la humitat es condensa i s'acumula l'aigua en pous que prèviament s'han hagut d'impermeabilitzar. Si s'adoptessin mesures alternatives d'obtenció d'aigua, de ben segur que s'evitarien molts conflictes futurs. Però, es poden aplicar aquestes mesures al nostre model de societat? Ho veurem en els pròxims capítols.